S'expedient cerca posa valentia s'avaga. Aquest director no s'amaga, aquest director no s'amaga, perquè lluita en cap i cos. S'educació és un tredor que ningú podrà malmetre. Em vaguen descometre, em vaguen descometre dies, cefa i marborany. Que si ells volen fer sang, que si ells volen fer sang, nosaltres tenim sa lletra.